Evidentment depèn de qui hi hagi pressupostos. La voluntat és, escolta, mantenim els terminis, no diguem, de moment no hi ha cap mena d'ordre que digui això està parat, no hi és. Quan hi sigui, que és el que jo els he demanat, escolta, si mai preneu aquesta decisió, digueu-m'ho, perquè jo vull explicar-ho, de moment no hi és. Treballem amb la idea de que a finals d'aquest 2013 es pogués obrir l'hospital. I jo dic, i si en vez de finals del 2013 és primers del 2014, no ens queixarem. Però això ha d'anar avançant. Llavors, els responsables de tot aquest tema van dient, no hi ha novetat, tots patim, no hi ha novetat. I jo entenc que hi ha d'haver-hi pressupostos perquè hi pugui haver-hi aquestes partides, però en el cas d'uns pressupostos prorrogats, sí que es poden habilitar determinades partides d'inversions, això ha de passar pel Parlament, té un tràmit bastant complex. Bé, si prorroguen els pressupostos i no hi ha pressupost per aquest any, també hi ha la possibilitat, en la que podeu estar ben segurs que jo hi treballaré, perquè s'habilitin les partides necessàries per fer les compres del nou hospital, el més aviat possible. I aquesta és tota la informació que tinc, més enllà de que l'empresa que ha construït l'obra entrega ja, si no l'ha entregat, entrega un dia d'aquests, no sé si és a final d'aquest mes o si era, vull dir, un dia d'aquests, entrega l'obra al Servei Català de la Salut. L'empresa ha acabat. Jo crec que ha fet una magnífica obra, realment quan passeges per dintre l'hospital veus que estava molt bé i l'empresa ha acabat, i l'empresa marxa, i vol dir que a partir d'ara la Conselleria de Sanitat i en general el Govern de la Generalitat tindrà una pressió més, que és mantenir un edifici, pagar els cànons que s'hagin de pagar i totes les condicions, el que costa mantenir un edifici com aquest en allà posat, sense ús, tindrà una pressió més que jo faré servir tant com pugui. I en aquesta línia està, jo anem avançant. Aquesta setmana també hi ha hagut una altra reunió, jo crec que hi ha gairebé definitiva sobre els estatuts del nou hospital, de què passarà amb la Fundació Hospital Sant Jaume, en fi, dels òrgans de govern, que perquè també vàrem estar a la Conselleria de Justícia, és a dir, i anem treballant amb gestions d'aquestes que no són per anar-les fent públiques, però hi anem treballant cada dia per aconseguir que l'hospital estigui obert el més aviat possible. I a mi ningú m'ha dit que hem de canviar la data, 2013, any d'obertura del nou hospital. I el moment en què m'ho diguin, jo vindré aquí davant de vosaltres i diré, senyors, m'han dit que no, ara m'han posat una altra data o no hi ha data. Jo ho explicaré perquè penso que això ho he anat dient i a més ho pregunto cada vegada. Escolta, hem de dir alguna cosa? No. Mantenim-nos amb això i anem veient i com es pot fer. I els tràmits són aquests que us he explicat. Una part del material també és allà. És a dir, a mi el que em fa il·lusió són els quiròfans, no? Doncs els quiròfans tenen la làmpara i tenen el seu plafó tècnic allà darrere, tenen doncs les seves sortides de gasos, ja tenen tota una part de posat. Falta el material amb rodes, per dir-ho així. Ara, per què? Perquè hi ha tota la posada aquí dintre, que val diners, que val molts diners, i ja, bueno, doncs és una partida també important quan un fa un hospital que ha de tenir en compte. Falta això. I això com s'ha de fer? Doncs això, hi ha d'haver una partida i probablement hi haurà d'haver un procés de contractació pública, és a dir, serà un concurs amb tota una sèrie de condicionants. Jo sé que la gent de l'Hospital d'Olot, de l'Hospital de Sant Jaume, ha estat treballant intensament en definir els criteris de quin ha de ser el material que es necessita. Llavors, en base a aquests criteris i els diners que hi posi el Govern de la Generalitat, doncs es faran les compres. Però no hi ha, de moment, i ja et dic, que són notícies fresques, de moment ningú em diu això no serà així. Quan m'ho diguin, jo ho diré. I espero que em diguin, que continuïn mantenint, que no hi ha canvis i que això al final del 2013 digues, bueno, aquestes coses sempre s'allarguen una mica, inicis del 2014, puguem tenir l'hospital al servei dels olotins. El retard és, que és el que jo contava, si els pressupostos de la Generalitat s'haguessin aprovat el mes de gener, tindríem un calendari. Ara no tenim el calendari perquè ja no, perquè depèn de si hi haurà pressupostos o no, de si s'haurà de fer una via alternativa, no ho sé. I per tant, com que no tinc calendari, pregunto. Si haguessin sortit els pressupostos, podríem dir, no hi ha partida. Vale, doncs si no hi ha partida, treballem per veure quan hi posaran data, quina era. Si hi ha partida, doncs llavors treballaríem per dir, va, anem executant aquesta partida i anem posant el material i a partir d'aquí podem fixar un calendari. Llavors, l'única cosa que distorsiona la informació que tenim és perquè no estan aprovats els pressupostos. L'Hospital Sant Jaume s'ha anat renovant material, cada any s'han anat comprant coses, no? I aquest any també hi ha un pressupost d'inversions que segur que també han comprat alguna màquina, alguna cosa. Llavors, una màquina que té un any,
s'ha de poder-se fer servir. Llavors els treballadors doncs, han anat dient, mira, això es pot utilitzar, això no. En fi, havia, era una part important de la dotació, era una part, bueno, no, però significativa, no era allò la calderilla, era una part significativa de coses que sí que podíem aprofitar i que els treballadors havien proposat.